Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuita. Clínica Dental Riu, y sonríele a la vida. Inaugurat el nou edifici de l'Hospital del Sagrat Cor de forma oficial. Una construcció de 8.000 metres quadrats i que acull diferents serveis d'atenció intermèdia i de salut mental. La raó, avui és un dia important per Martorell perquè dins d'aquesta institució hospitalària, que és una gran institució hospitalària tant per salut mental com per atenció intermèdia, doncs avui s'ha donat compliment a la primera fase d'un pla director d'obres que ha fet la pròpia congregació del Sagrat Cor. La posada en marxa ha comptat amb la presència de l'alcalde Xavier Fonollosa, que ha estat acompanyat pel conseller de Salut, Manel Balcells, i de diferents autoritats locals i comarcals. Un edifici que és fantàstic. La veritat és que l'he estat visitant i és un edifici molt digne, amb llum, amb espais, ben pensat, bonic, per donar servei i donar resposta a pacients afectes de salut mental, de malaltia de la salut mental. 15 milions d'euros de fons propis és el que ha costat la construcció que forma part del projecte de reconversió de les unitats de llarga estada de salut mental. Hi ha un malestar emocional i una salut mental pitjor en els nostres adolescents i infants, des d'increments intents de suïcidi que s'han triplicat, fins a suïcidis consumats, o trastorns de conducta alimentària, o trastorns amb les addiccions, i trastorns amb els adults, que s'ha d'abordar. I des del sistema s'ha d'abordar. El centre s'ha administrat per la Congregació de les Germanes Hospitalàries del Sagrat Cor de Jesús, una entitat sense ànim de lucre de l'Església Catòlica, amb una història de més de 135 anys en l'atenció, la cura especialitzada, l'assistència integral i la reintegració social de persones que pateixen malalties mentals, discapacitat intel·lectual i altres afeccions.